Senyor Torró. Gràcies, senyor president. Des de fa molts anys, els habitants dels municipis de la comarca de la Ribera beuen aigua de molt baixa qualitat i amb un excés de nitrats, a més de patir episodis, això d'episodis entre cometes, recurrents de contaminació química per filtració de pesticides. L'estat de l'aigua de l'aqüífer és dolent i no hi ha cap projecte estratègic de solució dirigit a actuar sobre les causes d'aquest malestar. Per això li preguntem, a quants municipis arribarà aigua superficial del Xúquer i quan i què va fer la Conselleria per a complir la directiva marc de l'aigua quant al bon estat de l'aigua subterrània de la Ribera? Senyor president, moltes gràcies, senyor Torró. Com vostè sap, la Conselleria de Presidència, Agricultura, Pesca, Alimentació i Aigua es troba a hores d'ara executant un projecte d'abastiment a municipis de la Ribera del Xúquer. Un projecte que té com a objectiu fonamental donar resposta d'una manera eficaç i d'una manera viable a la situació actual que presenta la qualitat de l'aigua en les poblacions de la Ribera. Una resposta que de manera exclusiva assumeix el Consell de la Generalitat i que suposa una inversió global superior a 50 milions d'euros i que beneficiarà a prop de 200.000 veïns dels municipis d'Albalà de la Ribera, Algemesí, Alzira, Benicull del Xúquer, Carcaixent, Corbera, Cullera, Favara, Fortaleny, Llaurí, Polinyà del Xúquer, Sueca i Riola. En definitiva, senyoria, aquest Consell no ha cessat en el seu interès d'aportar una solució definitiva que ens permeta oferir l'aigua a la Ribera en les millors condicions de qualitat. Per això el Consell, de manera coordinada amb la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, està duent a terme tots els tràmits pertinents perquè aquest mateix any comenci a funcionar la planta potabilitzadora, les obres de la qual continuen avançant en aquest moment. Moltes gràcies. Senyor Torró. Gràcies, senyor president. Jo no sé si vostès són suficientment conscients de la gravetat del problema que hi ha a la Ribera. No? A mi, quan em parlen d'això, em recorda molt allò de quan vas a algun país que no està massa avançat, no? Això que el diuen, ojo, no te s'ocorris que obri l'aigua del grifo i beure d'allí. No? I així, això està passant-nos així, en poblacions que no són qualsevol cosa. Estem parlant de poblacions importants, com Alzira i altres, de la Ribera. No? I tot això per un incompliment sistemàtic de la normativa d'aigües. Perquè hi ha que recordar que estem parlant d'incompliments de la llei d'aigües de 1985 i de la directiva marc de l'any 2000 en terminis esgotats una i altra vegada de coses que tindrien que estar ja resoltes. Per tant, el primer que ja caldríem estar pensant és que estem en una situació a la que no hauríem d'haver arribat mai, no? I vostès són responsables al 100% del que està passant. No? I vostès són responsables també de l'opacitat, del silenci i de la manipulació que hi ha sobre aquesta qüestió i que afecta als habitants de la Ribera, la major part dels quals encara no acaben d'entendre per què no tenen aigua potable en les seues aixetes. No? Bé, el Consell, una i una altra vegada, li podem aplicar el qualificatiu i ser de nini, va? Perquè el Consell ni dona explicacions ni assumeix responsabilitats. I a mi m'agradaria saber en quins anys què han fet per a resoldre aquesta qüestió i qui té que assumir les responsabilitats. I ara en aquests moments jo m'agradaria fer-li tota una sèrie de preguntes perquè crec que són molt importants. Mire, per començar, per què no es fan ja analítiques mensuals, que és com es feien abans? Per què han passat de fer-se analítiques mensuals a analítiques bimensuals? I per què no apreten a les empreses encarregades d'això, sobretot a una que ja sap vostè el nom, Aguas de València, per a què ho faci això? Per què no han fet res en el tema d'agricultura, i això també li competeix a vostè, per a canviar el model agrícola de la Ribera, no? Un model basat, com sap vostè, en l'ús intensiu de fertilitzants i herbicides que són els causants d'aquesta contaminació difusa. Per què la Generalitat, que està obligada a mantenir el bon estat de les aigües, no ha fet res al respecte? Per què no s'elaboren manuals i formació de bones pràctiques i controls d'inspecció en l'ús de la química? I quines mesures està aplicant la Generalitat en aquests moments sobre l'ús, o el millor dit, el no ús de fitosanitaris no homologats per a la Unió Europea? També volem saber qui va assumir ara el cost de les negligències dels diners que han gastat en projectes inútils i pous sense aigua, en pegats
com la idea aquesta dels filtres de carbono, que no aprofiten més que per a una temporadeta. També volem saber, volem que ens expliqui, senyor conseller, quines concessions administratives d'aigua del Xúquer tenen els municipis per abastir-se en aquests moments suficientment. Volem que expliqui també, i no li veig per ni notes, per tant, m'imagino que em donarà una resposta que ja té a prefabricar, com van a recuperar els aqüífers que són la reserva estratègica durant les sequeres. Com és possible que l'aigua bona de superfície del Xúquer estiguin bevent-se-la en Albacete o en València i, en canvi, els habitants de la Ribera no tinguen encara o no disposen encara d'elles. I, finalment, si van a seguir incomplint la directiva amb l'aigua subterrània com estan fent en aquests moments amb el tema del Pla de Conca. Espero que em conteste concretament a les preguntes que li ha fet i no a aquesta resposta que ja té escrita i prefabricada que suposo que anirà a fer. Senyor vicepresident. Sí, senyor president, moltes gràcies. Senyor Torró, estarà vostè d'acord amb mi que la necessitat de millorar la qualitat de les aigües als municipis de les aigües subterrànies de que subministren els municipis de la Ribera no és un tema que hagi sorgit ara de sobte, sinó que porta moltes dècades en dansa. Hi ha hagut de ser el Consell de la Generalitat governat per aquest partit, per el Partit Popular, qui sense el suport ni la col·laboració de l'oposició, que no l'han tingut en cap moment, d'una vegada per sempre planteja de manera responsable un projecte que siga seriós per aportar solucions als municipis de la zona. Un projecte... Mira, jo a vostè no l'he interrompit. Senyor Torró, un poc d'educació, li demano un poc d'educació. Un projecte senyor Torró, que, com he mencionat abans, assumint des de la Generalitat en solitari, sense cap suport de l'anterior executiu central, el qual durant quasi 8 anys de govern bé podria haver-se interessat per la Ribera, però no ho va fer. I dic més, antes es parlava de les desaladores, només en un 2% de més de 500 milions d'euros que es va gastar en l'anterior govern en desaladores que avui, lluny de ser la solució, són un problema, s'haurà pogut resoldre molts dels problemes que avui estan patint en la comarca de la Ribera. Afortunadament, les coses han canviat i ara comptem amb la cooperació de la Confederació Hidrogràfica de Xúquer i es puc assegurar que el nou sistema d'abastiment es va posar en funcionament molt pronte. A més, estem treballant conjuntament amb els regants i anem a fer-ho també en els ajuntaments per a impulsar ja la Constitució de la Comunitat d'Usuaris que exigeix la Llei d'Aigües. Per tant, senyor Torró, no li càpia el més mínim dubte que, a pesar de les dificultats econòmiques i financeres, és un projecte prioritari per al Consell. I perquè és prioritari, perquè està treballant-se en ell, este mateix any entrarà en funcionament la planta potabilitzadora que permetrà substituir el subministrament de l'actual d'aigua subterrània per aigua superficial de la major qualitat. Quan a la segona part de la seva pregunta relativa al compliment de la directiva Marc de l'aigua, quan al bon estat de l'aigua subterrània de la Ribera, dir-li que garantir el bon estat de les aigües subterrànies superficials d'acord amb aquesta directiva és una responsabilitat de l'administració de l'Estat, però que no obstant això la Generalitat col·labora amb més de 11 mesures destinades a tal fi. Explicar detalladament aquestes mesures mos portaria, seria objecte d'una altra pregunta parlamentària, però bueno, per citar-li algunes. Es fan controls anuals dins del programa d'actuació sobre zones vulnerables a la contaminació per nitrats. Es fan anàlisis de sòls, aigües de pous, matèria vegetal i de fem. Revisió anual de més de 1.500 quadernos d'explotació que s'han de portar obligatòriament per part dels agricultors. Desenrotllaments de programes anuals de vigilància de la utilització i comercialització de productes fitosanitaris a la Comunitat Valenciana. Mire, és molt complex poder determinar l'origen de plaguicides detectats en aigües subterrànies que poden ser restes de productes utilitzats fa algun temps, que poden ser transportats per escolaments i per l'aigua de pluja o de rec, que no sols s'utilitzen en agricultura, es poden fer ús també en altres qüestions, com per exemple el manteniment de carreteres, línies elèctriques, zones industrials, etc. En les inspeccions de control que realitza permanentment la Conselleria i que s'han intensificat enguany en la Ribera, no s'han detectat cap cas de comercialització de productes fitosanitaris il·legals. Li diré més, vostè parla d'un control bimensual. Jo puc dir-li que només en Alzira, el Centre de Salut Pública, en l'any 2012, n'ha fet 87 anàlisis en el marc del programa de vigilància sanitària de les aigües de consum humà de la comunitat i que ninguna ha superat l'umbral marcat per llei de 0,250 micrograms de plaguicides per litre. Per tant, la Conselleria de Sanitat, que va seguir treballant perquè la qüestió de salut pública, evidentment, com no pot ser d'altra manera, és una qüestió sanitària,
a més de realitzar aquesta vigilància sanitària exhaustiva de l'àrea de consum humà, ha pres totes les mesures necessàries en col·laboració amb els ajuntaments responsables de l'abastiment urbà per a garantir que no hi hagi riscos per a la salut. Moltes gràcies.